El poliesportiu. Molt bona nit des de l'estudi 1 de Ràdio Granollers. Us donem la benvinguda a una nova edició del poliesportiu. Avui dimarts parlarem de futbol. Comencem. Anem amb el sumari d'aquest dimarts, on primer repassarem alguna de les informacions del cap de setmana i després parlarem amb membres de l'Esport Club Granollers. Som-hi! Recorda seguir el poliesportiu a Twitter, Instagram o veure'ns a YouTube. El poliesportiu, l'espai on Granollers practica el seu esport. Abans d'entrar en el que parlarem de futbol, nosaltres anem a conèixer com va anar la Copa Catalana de Ciclisme de Fèmines. La segona Copa Catalana Fèmina celebrada a Granollers ha comptat amb la participació de prop de 200 ciclistes més destacades a les categories cadet, júnior, sub-23 elit i màster 30, 40 i 50. Una prova que les ciclistes han hagut de fer 4 voltes a un circuit de 18 quilòmetres i mig i 3 voltes a les categories cadet, màster 40 i màster 50, amb sortida i arribada a l'Avinguda del Parc. La competició ha transcorregut per les carreteres de la capital vallesana, la Torreta, Vall d'Oriol, Vilanova del Vallès i Montornès. A la classificació general, Laura Rodríguez, ciclista del Massi Baix Ter, ha pujat el més amunt del podi amb un temps d'1 hora 51 minuts i 58 segons, seguida de la corredora sub-23 Ada Esriqui del Mataró Esport Ciclista i la corredora júnior del Mirat Team Adriana Vargas, que ha completat el podi. Pel que fa a la cursa, el Massi Baix Ter ha estat l'equip dominador de la cursa, amb Laura Rodríguez, Laura Gómez i Marta Romance sent la primera, segona i tercera respectivament. La cursa ha format part dels actes de celebració de la sortida de la tercera etapa del Tour de França, que tindrà lloc el pròxim 6 de juliol a la capital vallesana. La competició organitzada pel Club Ciclista Granollers amb la col·laboració de la Federació Catalana de Ciclisme ha estat un bon aparador per al millor ciclisme femení. Amb un gran èxit de públic al llarg de tot el recorregut, la Copa Catalana de Fèmines tanca la seva segona edició a Granollers, demostrant que l'aposta de la ciutat pel ciclisme de base i d'elit femení està més viva que mai. Fem ara el poliesportiu, una petita pausa per la publicitat i ara tornem. Fins ara. La tranquil·litat de tenir la llum amb Repsol és impagable. Però per contractar ara la llum amb Repsol, estalviaràs 10 cèntims litre en carburant cada cop que paguis amb Wilet. És la mateixa llum, sí, però és una altra energia. Vés a la teva estació de servei Repsol de Vilanova del Vallès més propera i comença a gaudir de l'altra energia de Repsol. Consulta'n les condicions a Repsol.es/otra energia. Repsol, amb tota l'energia. 18è Congrés Internacional de Ciutats Educadores, del 26 al 29 de maig al Palau d'Esports de Granollers. Un congrés pensat per donar resposta a problemes de milions de persones d'arreu del món. Un congrés que lluita contra la por a la diversitat, generant comunitat. Que lluita contra la polarització social, fomentant el pensament crític. Que defensa la creativitat individual i col·lectiva per superar els reptes presents i de futur. Granollers es convertirà del 26 al 29 de maig en la capital mundial de les ciutats educadores. Hi ha 1000 maneres de canviar el món, però només l'educació garanteix un futur millor. Les persones interessades a assistir a les ponències es poden inscriure a través del web de l'Ajuntament de Granollers. Vols ajudar una intel·ligència artificial a entrar a l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana? El poeta Josep Pedrals t'espera a l'Edison el 3 de juny per veure i viure de primera mà les noves creativitats sintètiques. No t'ho perdis! Mag Festival, el mag dels granollerins i granollerines. L'entrevista.
Com us explicam al sumari, avui parlem de l'actualitat de l'Esport Club Granollers. Fa pocs dies, l'entitat granollerina ha anunciat l'arribada d'un nou director esportiu pel primer equip. Saludem, doncs, per via telefònica, el Quim Ruiz, el nou director esportiu del primer equip de l'Esport Club Granollers. Quim, molt bona nit. Hola, bona tarda, què tal? Com esteu? Doncs amb ganes de conèixer com funciona tot plegat, però abans de començar l'entrevista, la conversa, com li vulguis dir, nosaltres hem d'anar amb una petita secció anomenada La Pregunta. La Pregunta. Amb aquesta música entrem a La Pregunta. D'avui un espai on vosaltres, oients i espectadors del poliesportiu, sou els protagonistes. Us informem per Instagram qui vindrà a l'estudi de Ràdio Granollers o, en el seu cas, qui el tindrem per telèfon i us posem una caixeta on hi podeu formular les vostres inquietuds. I avui, Quim, la pregunta és la següent. Quin és el teu secret per fitxar algun futbolista? Potser aquesta no me la pots respondre. Bueno, sobretot tenir control, tenir seguretat de com és el jugador a nivell qualitatiu i després també, sobretot com a persona. Al final, en aquestes categories el vestuari suma molt i conèixer o saber quina personalitat té aquell jugador doncs, també marca la diferència. Al final volem gaudir d'un jugador on tingui un ego col·lectiu, és a dir, parlem del futbol, un esport col·lectiu, i és important que el lideratge sigui compartit. Així que els jugadors que solament pensin en el seu ego individual no encaixen. Resposta resolta. Anem ara amb l'actualitat més recent, com és la teva arribada a l'Esport Club Granollers. Quim, explica'ns una mica com ha anat tot plegat. Bueno, al final, dintre de l'organigrama tècnic del club, doncs sí que és veritat que tinc persones on tinc una relació, on hi ha una avinentesa, on som amics, en aquest cas des de la coordinació del futbol base, que estan fent una feina molt bona de millora i de futur de l'entitat. I dintre de la gent una miqueta de part de la directiva i en aquest cas el Dani Rizaldos, hem tingut l'encaix per conèixer-nos, més aquesta última temporada, i al final creiem que estem en un punt on podem aprofitar-nos els uns amb els altres i poder establir aquestes sinergies per realment donar-li un cop de mà amb dos i poder gaudir del que més que ens agrada, que és el futbol. La temporada del primer equip ha acabat fa poques setmanes. Tu també com a exfutbolista d'aquí, de la comarca i de més segurament, n'has seguit l'actualitat. Tu, com has vist el primer equip de l'Esport Club Granollers en un any que podríem dir ha estat molt mogut? Sí, hi he vist partits. He vist partits al municipal, al carrer Girona, també alguna fora. Ha estat un any una mica convuls, una temporada convulsa, donat que també han tingut 3 entrenadors. Al final, l'entrenador cos tècnic és el referent, ha de ser el referent pels jugadors. I és veritat que l'encaix des del principi, potser amb el sistema que es plantejava des del cos tècnic i els jugadors, no es trobava aquestes sinergies i després han vingut solucions una miqueta més taponatives, on, evidentment, els jugadors també arrosseguen un període d'inestabilitat i d'herència, podríem dir, que no és correcte per afavorir la dinàmica del dia a dia. Llavors, sí que és veritat que al final entren noves persones, surten noves persones i al final deixes de treballar potser automatismes, solucions a nivell ofensiu, defensives, inclús a nivell condicional, físic. Crec que l'equip ha arribat molt justet a final de temporada. Això ha fet que aquesta inestabilitat, podríem catalogar-ho, ha perjudicat a tothom. Ha perjudicat a tothom, tot i que al final sí que l'últim tram, a nivell de joc col·lectiu ofensiu, el Granollers ha millorat molt. A ningú se li escapa que hi ha jugadors que tenen una qualitat molt elevada, que inclús són jugadors que poden estar en categories més elevades, i llavors s'ha d'afavorir tot aquest context. Però les peces que van passar abans no van acabar d'encaixar. Com bé comentaves, fins a 3 entrenadors ha tingut l'Esport Club durant aquesta temporada. Quim, com es poden evitar aquestes situacions de marxa d'entrenadors a mitja temporada? Fas fora potser a un, però l'altre se te'n va. Com podem evitar això?
Bueno, al final els períodes de posttemporada i pretemporada són molt importants. És a dir, ara que ha acabat la temporada, doncs treballar amb el nou entrenador i el cos tècnic per renovacions, algunes incorporacions que es necessiten per posicions determinades i sobretot tenir una pretemporada, tenir un mes on hi hagi sessions d'entrenament, on es pugui plasmar tot el model de joc, tota la idea, l'ideari que tingui el cos tècnic i l'entrenador, juntament amb els jugadors. Els jugadors han de ser partíceps d'allò que vol l'entrenador i el cos tècnic, i sobretot també l'entrenador i el cos tècnic han de poder haver avaluat abans els jugadors, que realment siguin perfils que volen tenir-los des d'un principi i aprofitar molt la pretemporada. Per això és important que hi hagi un cos tècnic professional, on cadascú tingui el seu àmbit o la seva parcel·la, i un treball constant a la pretemporada, que no és basar-se en els partits de pretemporada a nivell de resultat, sinó que és més a sessió darrere sessió. Entenem, doncs, que el nou projecte ja està en marxa, perquè s'han anunciat algunes baixes de l'Esport Club Granollers, no sé si en queden gaires més per anunciar, això ja ens ho explicaràs o no, però, clar, el nou projecte amb els nous noms d'entrenador, segurament ja el sabem, Quim. Sí. Per un tema burocràtic podríem dir-ho que encara no s'ha acabat de deslligar del seu club. Existent ara mateix, doncs no es pot anunciar així a nivell de famositat, però sí, ja estem treballant amb ells i realment, estem fent molta feina, aquests dies estem fent molta feina, estem contents. Evidentment, això s'ha d'acabar de materialitzar en algunes posicions o alguns jugadors, però sí que és veritat que hi ha un treball de taula, com ho diem nosaltres, de trucades, de reunions. Evidentment que hi ha unes renovacions un tant per cent molt elevat, estem parlant d'un tant per cent entre un 70 i un 75%, que donen continuïtat a la plantilla, repeteixo, que hi havia aquesta temporada, que és una plantilla amb qualitat, amb molta qualitat individual, i això permet que treure conclusions. Amb aquestes reunions que hem tingut, tothom destacava una mica el grup humà, tot i que han viscut una situació complicada els jugadors amb 3 entrenadors, amb 3 referents diferents, destaquen les relacions interpersonals que hi ha dins del vestuari, que això en aquestes categories és important, i aquesta germanor fa que els jugadors que poden tenir ofertes de divisions superiors s'ho pensin i vulguin tenir aquest reclam amb el Granollers, perquè realment es senten partíceps i volen seguir. Per tant, amb aquestes renovacions del 70-75% de la plantilla, podem confiar en la durada i també la constància d'aquest nou projecte, Quim? Sí, correcte. Al final creiem que la base és sòlida, en part són jugadors que ja porten 2-3 anys, 2-3 temporades amb el Granollers, i això ens fa pensar que realment tenen aquesta estima, i quan un jugador està motivat i a sobre sent els colors, hi ha molts que són de la casa, que han estat a futbol base, altres que ja tenen un lligam amb el primer equip d'Urader, doncs és la millor barreja, és la millor fórmula per poder treballar des d'un principi, donar aquest escalf al nou entrenador i al cos tècnic i poder anar de la mà. Aquí m'hi incloc una mica. Necessitem, Quim, com a club o com a ciutat, més paciència en el projecte del primer equip? Al final, el Granollers és un històric, si traiem el global de totes les temporades que ha estat viu, diguéssim, sortia el millor tercera divisió, no? Que és la mitja de les categories en què ha estat. Clar, és una divisió alta, és veritat que els temps canvien amb el futbol, però sí que és veritat que la gent està acostumada a que el municipal del carrer Girona vinguin equips d'entitat, equips de solera, i el Granollers ho ha de recuperar. Ho ha de recuperar això perquè realment es treballa per això, perquè hi ha molta gent darrere, molta gent, la gent de la ciutat que estigui tranquil·la, que veritablement hi ha molta gent que cada dia està amb el telèfon pico i pala, pensant en el Granollers, treballant pel Granollers, i al final, sí que és veritat que aquesta massa social ha de ser valenta i s'ha de passar aquest tràngol de primera catalana, que és una divisió que no es mereix, potser, però sí que també ha de servir d'un aprenentatge per anys futurs, quan les coses vinguin ben donades, aprendre i sobretot tenir molta planificació, que en el món de la gestió esportiva és important. Ara, Quim, això no ho veuràs, però anem a recordar, segurament ho escoltaràs,
com va ser un empat entre el Club de Futbol Caldes i també les Franqueses del Vallès a les Cremades. Anem amb l'efemèride d'avui. Club de Futbol Caldes i Club de Futbol Les Franqueses es van repartir els punts en el derbi vallesà de la jornada en el grup 4 de segona catalana, un maig que va significar el debut de Marc Fortuny a la banqueta calderina i en el qual el conjunt local va plantar cara al líder de la categoria. La veritat que estem molt contents del resultat. Ens hauria agradat aconseguir els 3 punts i més davant del líder amb la motivació que teníem, però bueno, podem considerar el punt com molt bo i un punt d'inflexió cap amunt. Des d'un bon principi el derbi va estar marcat per una gran intensitat, amb un Caldes molt ben situat sobre el terreny de joc, que dificultava el joc del Club de Futbol Les Franqueses, amb molta pressió sobre la sortida de pilota. Els calderins van gaudir d'alguna aproximació en perill abans que Marc Ortega, a la mitja hora de joc, obrís la llauna. Un centre ras des de la banda de Guillem González va permetre a Ortega rematar amb l'exterior i enviar la bola al fons de la xarxa. El gol local va provocar una reacció del conjunt visitant, que va tenir els millors moments i fins i tot va anotar l'1-1, però el col·legiat el va anul·lar per fora de joc. Sabíamos que el Caldas hoy con nuevo entrenador iba a salir de otra manera, que no había salido durante los anteriores partidos. Pero bueno, el equipo ha estado bien, creo que hay decisiones de los árbitros que no las entiendo, porque el balón que metemos en la primera parte, el balón va por delante siempre de nuestro jugador. Y para mí un gol legal, y luego que nos saquen tarjeta solo por decir cosas, cuando ellos, yo que sé, había entradas que merecían tarjeta, pero bueno, el partido ha sido un derbi con intensidad, que es lo que no ha habido nada más, y felicitar también por el juego al Caldas. A la represa, el Caldes va tornar a recuperar el bon treball defensiu i de pressió que va impedir al Club de Futbol Les Franqueses tenir continuïtat en el seu joc. De fet, van ser els calderins els que van disposar de les millors ocasions en aquest primer tram del segon temps. La més clara, un mà a mà d'Albert Camí amb el porter visitant, que va acabar enviant l'esfèrica fora. Amb el pas dels minuts, el Club de Futbol Les Franqueses va anar creixent pel que fa al domini de la pilota i cada cop arribava amb més claretat a l'àrea de Víctor Vilarrassa. Tot i el domini visitant, Carles Valls va tenir el segon amb un xut des de la frontal, però serien els visitants els que donarien l'últim cop. A 5 minuts del final, Marc Carmona va engaltar un potent xut que va significar el definitiu empat a 1. Abans del xiulet final, els franquesins encara van gaudir d'alguna ocasió per emportar-se els 3 punts. Haver el líder aquí i almenys treure un punt és cosa important. Portem 2 dies amb el nou míster i el canvi d'actitud s'ha notat al camp. Ens han deixat tot la vida, que és el més important, el que prima en aquesta categoria, i hem tingut 80 minuts quasi amb el camp davant la porteria i una acció, un colpeig d'ells des de fora de l'àrea, doncs, empatat el partit, i a partir d'aquí sí que ens han acumulat molt a darrere, hem tingut alguns centres laterals ells, i sí que s'han pogut endur el partit, però un punt ens el mereixíem almenys mínim. L'empat deixa el Club de Futbol Les Franqueses líder una setmana més, mentre que el Club de Futbol Caldes segueix penúltim, tot i que mostrant molt bones sensacions. La propera jornada els franquesins s'enfrontaran al Bellavista Milan, mentre que el Club de Futbol Caldes visitarà el difícil camp del Futbol Club Cardedeu. Passat uns anys ja, Quim, tu recordes la data del partit? La data no, però bueno, la temporada sí. La temporada malauradament és la que va ser de segona a tercera catalana, va ser una temporada una mica típica, vam començar amb un parell d'entrenadors, el David i el Raül, al final doncs, va venir el Marc, i bueno, vam quedar molt justos a plantilla. De fet, jo me'n recordo que aquella temporada, els últims 3-4 partits, per exemple, jo vaig jugar molt lesionat, molt lesionat, i pràcticament no teníem jugadors. Però bueno, vam morir de peu, com aquell que diu. El que sí que et veia, ara això, Quim, ho veiem a tot arreu, a les imatges portes l'enganxina aquesta aquí al nas, perquè se t'obrin els poros. Sempre, el Big Right sempre l'he portat, sí, sempre l'he portat. I, bueno, al final, posicions de central, el nas pateix molt amb colzes, amb cops de cap, i bueno, el tabic nasal es feia ahir, i això, bueno, em anava bé per obrir els poros nasals, i
i poder respirar. Sí, això i el Vicks Vaporú al pit era clau. Però ara s'ha posat molt de moda aquestes tires i jo dic, ostres, aquí el Quim ja era precursor d'això de prioritzar la és una altra respiració. marca, és una altra marca, però sí que és veritat que està de moda, però realment funciona. De fet, hi ha molta gent que a la seva vida quotidiana ho utilitza de nit per no roncar i per no patir a nivell respiratori, sí. Quim, tu de l'etapa de futbolista, què és el que diries que més has après? Bueno, sobretot entendre els entrenadors. Jo crec que, al final, en funció de la posició que juguis al camp, sí que tot el tema de l'espai que controles, de la visió perifèrica, doncs et fa veure coses que el teu cap va més ràpid i coses que potser altres jugadors no s'hi fixen, i això va afavorir el tema de saber, de conèixer més els entrenadors, de veure la feina que tenen, i al final l'extensió aquesta d'ostres, has estat jugador fa poc, també entrenador, doncs ara mateix passaràs a estar en comunicació amb cos tècnic, doncs poder-li donar eines i entendre una mica el jugador, què és el que pot pensar i sobretot donar aquests mecanismes dels entrenadors perquè estiguin en un context de confort, favorable i amb les màximes, com et comento, eines possibles. Sí. Suposo que, precisament el que dius, no? El fet d'haver estat sempre dins del món del futbol, sobretot el futbol amateur o de primera, segona, catalana i de més, t'ajuda a ocupar posicions com la que et toca ocupar ara a l'Esport Club Granollers. Sí, al final no deixo de ser del 92, tinc 34 anys i sí que és veritat que hi ha molts jugadors que són companys, inclús amics o examics o excompanys que encara estan rodats en aquest món, en aquestes categories, Lliga d'Elit, primera catalana, segona catalana, i el jugar cada cap de setmana doncs, t'obre el ventall de poder conèixer jugadors, d'inclús tenir el telèfon, referències molt properes, i al final els del gremi, com diem, com pot ser un altre gremi o una altra posició laboral, doncs entre ells s'entenen i sí, realment des d'aquesta posició doncs, és important, sobretot en aquests períodes de posttemporada, pretemporada, doncs, poder accedir a contacte ràpid, a jugadors en funció de la necessitat o el perfil de jugadors que busquis i sí que afavoreix, això sí que afavoreix. Al final són des dels 23 anys que estic a la comarca del Vallès Oriental i és una comarca on hi ha molta tradició a futbol, que malauradament no acabem al Vallès Oriental de fer aquest pas de consolidar-se a nivell de Catalunya amb clubs base i clubs sèniors, però, ostres, hi ha molt ambient de futbol, hi ha moltes llicències i hem de fer un puix entre tots perquè el Vallès Oriental pugui recuperar una miqueta el prestigi. Quan vas arribar o quan t'han trucat per arribar a l'Esport Club, i ho dèiem una miqueta abans, l'objectiu de cara a la temporada vinent és intentar sortir d'aquesta primera catalana l'abans possible? Sí, l'objectiu és llaminер i és molt sí, no utilitzem la paraula necessitat, però sí que és important exigir-nos i saber que si no es pot quedar primer perquè en l'últim partit, m'ho invento, perdem contra el que va segon i es queda primer, hem de quedar segons. La idea és canviar de categoria, fer el salt, evidentment sota un paraigües de treball, d'una consolidació amb com et comento, amb les tres paraules que a mi m'agrada, que és la de planificar, la de programar i la d'organitzar, que vagin de la mà amb tranquil·litat, però si es treballa amb antelació i amb diferents escenaris, doncs tot ha d'anar bé. I si a sobre li sumes el que t'he dit, la massa que hi ha darrere de treballadors del Granollers que vetllen perquè cada dia tothom no li falti de res, amb aquests recursos que hi ha i amb la qualitat dels jugadors, que al final són els que juguen i estan cada diumenge pencant, creiem que no ha d'haver-hi problemes, però evidentment que tot es guanya al camp, està clar. Hem dit que no parlíem de noms, evidentment, però quines arribades ens podem arribar a esperar? Perquè hem parlat de les baixes o de les renovacions. Quines arribades podem arribar a esperar aquí a l'Esport Club? Al final, per les baixes que ja coneixeu i les que els pròxims dies ja es coneixeran, doncs hi ha posicions que per exemple, aquest any no estaven representades quasi, com és la lateral esquerra. La lateral esquerra sabem que hem de treballar i ja tenim 3-4 perfils molt consolidats i ara fa falta
escollir i decidir amb el cos tècnic i l'entrenador quin és el perfil que ens encaixa més. I després sí que és veritat que a nivell de centrals hi haurà incorporacions i algun jugador al mig del camp juntament amb diferents alternatives a la part ofensiva. No són moltes incorporacions, però sí que és veritat que són 4 o 5 incorporacions que han de ser de qualitat, que tenim clares, que tenim identificades, i amb la suma de les renovacions i també de la gent que puja de la casa, del juvenil, com tenim 2 o 3 jugadors identificats que realment ens poden ajudar, doncs és el mix que creiem que és el potent i és el millor. Doncs recordem l'Esport Club Granollers que ha anunciat el Quim Ruiz com a director esportiu del primer equip. Quim, com sempre, moltíssimes gràcies per parlar amb nosaltres i també benvingut a l'Esport Club Granollers i també et desitgem, evidentment, molta sort en aquesta nova etapa. Molt bé, moltes gràcies i una salutació forta. Doncs nosaltres, que tanquem ja el poliesportiu d'aquest dimarts, ja ho sabeu, ens podeu escoltar aquí a Ràdio Granollers a partir de les 8 de la nit, o, si ho prefereixen, ens poden veure a partir de 2:15 a Vallès Oriental Televisió. Que passin una molt bona nit. Fins demà.